Respirem gràcies als nostres dos pulmons, que són dos vísceres que estan a nivell del nostre pit. Però ells sols no saben fer entrar i sortir l'aire i necessiten el diafragma, que és un múscul en forma de cúpula que baixa quan inspirem, deixant espai perquè l'aire pugui entrar dintre dels pulmons i torna a pujar quan expirem, empenyent els pulmons i fent que l'aire torni a sortir cap a l'exterior. Anem a fer més visual aquesta respiració diafragmàtica o abdominal. Imaginem que aquest paper és el meu diafragma i que aquests globus són els meus pulmons. Què passa a la inspiració? Doncs que el diafragma s'aplana i permet que l'aire ompli els pulmons. La panxa també s'infla, però no és que l'aire arribi a omplir la panxa, sinó que la panxa s'infla perquè el diafragma està apretant les vísceres i aquestes vísceres busquen espai cap endavant. A l'expiració, el diafragma es relaxa, els pulmons tenen tendència ja a tancar-se per si mateixos, el diafragma torna a pujar al seu lloc i la panxa torna també a la seva posició inicial. Així doncs, la panxa què farà? Quan inspirem, s'infla la panxa i quan expirem, es desinfla la panxa. Som-hi a practicar. Si és de les primeres vegades que proveu de notar aquest moviment diafragmàtic, millor comenceu en aquesta posició ajaguts amb les cames doblegades. Més endavant podeu provar-ho de fer-ho asseguts i també drets. Posem les mans damunt del melic, començarem bufant, llavis pinçats i amaguem la panxa. Després inspirem, inflem la panxa, bufem, desinflem, inspirem, inflem la panxa i anem fent pels llavis, pel nas. I anem repetint l'exercici fins que vulguem parar. Que vagi molt bé.